No, ho haig de fer. Les coses s'han posat difícils. Massa difícils. Sí, no, Fritz no ho vol. Encara no sap res, però ja he fet les maletes. Sí, estic fent l'equipatge. No facis veure que no havies notat res aquests últims dies. Ho admeto tot, Fritz. Tot menys una cosa. Que no ens mirem als ulls durant l'última hora que ens queda. Això no ho han d'aconseguir de nosaltres, aquests mentiders que ens obliguen a tots a la mentida. Sou uns monstres. Uns llepaculs dels monstres. Sí, no sóc raonable. Però de què serveix la raó en un món com aquest? Seus aquí, veus que la teva dona fa les maletes i no diu res. Les parets tenen orelles, oi? Però vosaltres, muts, els uns escolten i els altres callen. Què fas? Endreces coses. No. I aquestes maletes? Me'n vull anar. Què vols dir? Ja hem dit alguna vegada que me n'aniria per un quant temps. Aquí no s'hi està gaire bé. Però això és absurd.